Al món hi ha més de 58 conflictes bèl·lics actius. Alguns d'ells ja van començar al segle XX. Nosaltres el que farem és visitar diferents escoles per a celebrar el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. I amb els nens i nenes de la nostra ciutat parlarem de què són aquests conflictes, si en coneixen alguns i, sobretot, què és per ells la pau. Acrònim de NIP, que és el Dia de la No Violència i la Pau, s'han treballat diferents materials. És un dia que és el 30 de gener i que fa molts anys que es celebra i molts nens i nenes avui han sortit als patis amb diferents activitats. Però hi ha una d'elles que també l'han treballat i avui en volem saber una mica més. Veureu el resultat aquesta nit a partir de les 9 amb un programa especial que s'anomena Mirades al Món i es fa la presentació oficial a l'Orfeó Lleidatà a partir de les 6 de la tarda. Sandra Espada, benvinguda al programa i gràcies per estar avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Llibert Reixat, gràcies també per estar avui al Cafeïna. Bona tarda. Mirades al món. Què és el que heu volgut aconseguir amb aquest programa que heu estat treballant? Parlem d'un programa que porteu a les escoles per commemorar aquesta data. Bàsicament, el que hem volgut fer és donar continuïtat al que havíem plantejat amb el DENIP anys anteriors, també, que és pensar una data, no? Agafar una data al calendari tan assenyalada com aquesta i donar-li una mirada transformadora. No quedar-nos amb un concepte de pau en abstracte, sinó anar a l'arrel, no? Anar fins al final a pensar què és el que genera violència en el món en què vivim i quines conseqüències té especialment també per a aquells infants. I si això ho podem fer de la mà de les escoles de la ciutat, doncs és una victòria assegurada, no? Per conscienciar i tenir ciutadans crítics, madurs, que a la llarga poden acabar sent, no?, unes persones de pau. Tinc a les meves mans una guia que us he de felicitar perquè ha estat el vehicle utilitzat per al programa que avui veurem i que s'estrena a les 6 de la tarda a l'Orfeó Lleidatà, però que a les 9 de la nit ho podem veure a Lleida Televisió. Una guia imprescindible que vosaltres l'heu fet amb un llenguatge molt pedagògic i didàctic, però que és una guia que per tots hauria de ser útil, perquè realment et situa al món i t'està explicant què és el que està passant i el per què. Una mica també el que preteníem fent aquest material era donar eines amb aquest professorat que moltes vegades sabem, no?, que va molt agobiat de temari i que no tots n'hem de saber de tot. I a vegades quan parles de conflictes bèl·lics i de conflictes armats ens costa inclús situar els països al mapa. Llavors el que volíem era facilitar tota aquesta feina perquè realment les escoles es sentissin còmodes treballant aquesta temàtica i donar aquest material com una mica facilitador per aquest professorat. Bé, vosaltres avui feu la presentació, hem realitzat una mena de petit informatiu on els nens expliquen els conflictes que hi ha al món. Rectifico, alguns dels conflictes que hi ha actualment actius al món. I a més, jo he après molt en aquesta aventura, perquè quan parlem de conflictes hem de diferenciar, que això m'ho vau remarcar molt bé, el conflicte i el conflicte bèl·lic. Que això també, si ho portem a les aules, és donar coneixement als nens ja des de ben petits. Clar, per exemple, si agafem exemples o les temàtiques d'altres anys, el que veurem és que s'ha treballat tota la violència que, per exemple, pateixen les persones refugiades que han d'escapar de llocs on pot ser que no hi hagi un conflicte bèl·lic, però també hi ha pobresa extrema, no? Vulneració del dret a l'alimentació, vulneracions del dret a l'accés a l'aigua, etc., com altres violències que vivim sistemàticament. I tot això té un impacte cap a les persones molt grans, és a dir, que a vegades també l'absència d'armament, diguéssim, no obvia que no hi hagi conflicte, que no hi hagi violència, que no hi hagi patiment. Les primeres converses que vam tenir parlàvem de que possiblement participarien 2-3 escoles. Sandra, què ha passat? Bueno, jo crec que la proposta ha estat molt engrescadora, no? El fet de també col·laborar i de fer treballar en xarxa, això sempre ajuda. Hem tingut a moltíssima gent professional al darrere que ens ha donat suport. Les escoles han vist el material amb molt bons ulls, han trobat que hem facilitat bastant la feina per poder treballar aquestes temàtiques i no sé si no haurem de repetir això. Jo crec que ja tenim escoles que s'han quedat a la llista d'espera. Sí, perquè en total vam tindre que tancar amb 6 escoles. Sí. Hem de recordar que, excepte l'Aser de Sucs,
que participen nens i nenes de tercer de primària, però això és un material i poder treballar a partir de cinquè i sisè, i primer i segon de l'ESO, i el resultat és brutal. I tenim una cosa molt bona a destacar, que aquí hem fet aquest treball en xarxa entre mitjans de comunicació, els centres educatius, però també les entitats, i aquí a Lleida tenim un teixit associatiu molt potent, amb persones vingudes d'arreu, que ja, no?, que es treballi per la convivència, que es treballi pels drets, i jo crec que això també és una cosa que cal posar en valor, no?, aquesta feina que fan desinteressadament moltes entitats en el seu dia a dia. Sí, perquè no arribaven a les escoles les guies i ja està, sinó que vosaltres heu ficat a la disposició diferents entitats que podien anar a fer xerrades i activitats paral·leles per explicar les històries humanes, no? La part més emocional. Els nens i les nenes ens explicaven, no?, que havien estat persones que els explicaven la guerra d'Ucraïna, i havia anat una persona d'Ucraïna. Parlaven de Palestina i Israel, també explicaven aquella realitat, dels campaments saharauis, de gent que havia estat als campaments. O sigui, realment, aquí heu treballat tots amb allò que fa, que la unió fa la força, i al final tots amb una mateixa direcció, i el resultat és enorme. Bé, està dintre Lleida Televisió, està mal que ho digui jo, però realment si veiem el resultat final, com que la feina ha estat tantes persones al darrere, us hem de felicitar per tot el que heu fet. I a vosaltres també, per la part que... No, clar, clar, jo des d'aquí vull fer una crida, i li he dit personalment amb ell, però m'ha acompanyat en aquest trajecte de les gravacions l'Aitor Marichalar, company d'aquí de la casa, que té una sensibilitat molt especial, i envers amb els nens encara és més gran, però ha fet una edició del programa exquisita. Molt. Ha cuidat tots els detalls, i el resultat que veurem és gràcies a la Sandra, a les últimes hores de gravació. Jo li deia, ara ja ho tenim tot, ara falta la màgia de l'Aitor. I s'ha fet la màgia. I el resultat del programa és brutal, amb el grafisme de Montse Ferrer, que també és increïble. Ha quedat molt bonic. Ha quedat molt bonic, vull dir que realment... I lo millor és que no acaba aquí, és que pot ser un material que ara les famílies puguin traslladar a casa, que ho puguin parlar amb els pares, que ho puguin compartir amb els tiets, no? Que es pugui fer més extensos. I això seria... Clar, o sigui, al final no és només la xerrada de l'entitat que ha anat al centre i ja està, sinó que tenim un producte, diguéssim, un resultat que té un recorregut molt gran, que aquesta mirada transformadora és la que busquem. No, a mi també el que m'agradaria dir és que al final també el que buscàvem era aquesta visió infantil, no? De dir, moltes vegades expliquem els conflictes des d'una visió d'adults i intentem traspassar una informació que és molt difícil, és molt complicada d'entendre per a nens i nenes. Llavors, la finalitat d'aquest programa també era que veureu que potser hi ha informacions que no són al 100%, no? Que dius, ai, hi ha alguna coseta, però és la visió dels nens i les nenes de la nostra ciutat sobre el que passa al món. I sobretot explicat amb les seves paraules entenedores, que aquí podríem fins i tot dir que aquest nen i aquesta nena li expliqui als companys què és el que està passant, no? Quan veiem les notícies de Palestina i Israel, si veiem la guerra d'Ucraïna, aquí ho expliquen, i ho expliquen d'una manera tendra, bonica, sense estar contaminats. Jo veure una nena de 6 anys parlant de la OTAN, mira, vull dir, meravelles, perquè penso, bueno, doncs ho hem aconseguit, no? Estem posant vocabulari i una consciència crítica amb aquests nens i nenes que, bueno, doncs que costa molt. Hi ha moments molt macos, el fet, per exemple, que hi havia una nena que deia, és que no sé per què no s'asseuen amb una saleta tranquil·la, sí, i dialoguen i reflexionen. Vull dir, que et digui això un nen o una nena de 11, 12 anys, amb un conflicte que porta gairebé 2 anys doncs en marxa, és increïble, no? I que facin les reflexions que fan i com les fan. I al final els adults tenim un problema, que és que comentàvem avui al matí, hem naturalitzat una sèrie de dades de morts, de violència, d'una manera esgarrifosa. O sigui, obres el Telenotícies i sents bombardeig allí. Deshumanitza, això en deshumanitza. Clar, i els números no són persones,
no? I quan persones vingudes d'aquests orígens han pogut anar a les escoles, els estudiants, els alumnes, han pogut ficar cara, no? I visibilitzar. Hi ha un exemple a l'Estonac d'un nen que està segon, sí, de l'ESO, el Clever, que a més també surt al programa, que ell acaba d'arribar de Colòmbia. I explica per què la seva família ha hagut de marxar de Colòmbia, aquesta por que han tingut, no?, de la inseguretat i la manca de moltes vegades de coses de primeríssima necessitat. Que t'ho expliqui un company que s'asseu a la mateixa classe que tu, que surt al pati amb tu i que explica tot el que han passat i perquè això han deixat casa seva, ho han deixat tot i venen a una vida millor, entens millor les coses. Mira, que ara mateix estem veient a Clever. Per cert, que aquest matí heu estat també en un altre acte, no?, dintre del DENIP. Sí, bueno, la idea és que el DENIP és un dia molt important per a la nostra ciutat, fa molts anys que el celebrem ja conjuntament i que hi caben moltíssimes propostes. Aquesta part era una proposta per escoles i per centres educatius de forma general, però a més el Pla d'Entorn i les escoles de la Bordeta aquest matí s'han llançat de la mà també del Matías Tolsa, no?, a fer un... pues una espècie de performance on amb tot aquest concepte que comentava el llibre de la deshumanització, de perdre aquesta sensació de que al final només som números, han dibuixat siluetes guixades al terra dels seus propis cossos, els més grans i els més petits els han pintat amb aquesta idea de treballar també que són persones, les persones que estan sent víctimes d'aquests conflictes. No sé si podem veure alguna d'aquestes imatges perquè són molt impactants i quan ens explicaven que ho faríem desitjaven que avui el dia acompanyés i que no hi hagués boira perquè si no aquesta activitat no s'hagués pogut fer perquè la volíem fer al pati i volíem veure doncs, aquestes impactants imatges però que alhora doncs, és també fer una mica de consciència, no? I de veure que, doncs, que les seves siluetes, tenim la sort d'estar on estem i viure on vivim, però que si haguéssim estat en un altre lloc, potser seríem nosaltres, no? I jo crec que, malauradament, per nosaltres és molt impactant, no? I quan estàs allí dius, què és el que estem fent? Però hi ha una cosa molt positiva de tot això, és veure que la infància té esperança, sí, i té idees de futur. No? Nosaltres hem normalitzat aquest patiment, aquesta angoixa, aquesta sensació de no hi ha res a fer i en canvi veus que, no, que ells i elles tenen molt a dir i són els ciutadans del futur que ojalà i tant de bo puguin canviar una mica el món en el que vivim. Crítics i dialogants. Exacte. Nosaltres aquesta nit a les 9 farem l'estrena d'aquest programa especial que l'hem fet amb molt de carinyo, que hem anat a contrarrellotge però ho hem aconseguit. Gràcies a l'Ajuntament de Lleida, a la coordinadora de ONGs per donar-nos l'oportunitat de poder treballar amb vosaltres i realitzar doncs, aquest petit programa especial on els nens i les nenes han estat els protagonistes i que sigui el primer d'uns quants. Això esperem. Avui celebrem aquest dia especial. A les 6 de la tarda es farà l'estrena oficial amb tots els participants, escoles, que està oberta a tothom. Tothom que vulgui a les 6 de la tarda ens veurà a l'Orfeo. I a Lleida Televisió aquesta nit a les 9 i a partir de demà al nostre web i ja el poden recuperar. Gràcies, Sandra. Gràcies, Llibert. Que vagi molt bé. Nosaltres ens anem fins a Vitas.